La Lliga Catalana ACB. Victòria per la mínima de l'Espanyol B, que li dona el lideratge del grup català de tercera. Ha empatat a punts amb l'Europa. L'equip blanc i blau no ha pogut celebrar el triomf fins al temps afegit, quan Becari ha fet l'1-0. El bon nivell defensiu dels dos equips ha marcat la primera part i per això s'han vist molt poques ocasions a les dues àrees. En canvi, a la segona meitat, l'Espanyol ha sortit molt concentrat i es podria haver avançat en el marcador en qualsevol moment. Al minut 58, l'àrbitre no ha dubtat ni un moment en xiular un penal de Ñoño al blanquiblau, Cristian Alfonso. Ell mateix ha estat l'encarregat de llançar-lo, però Antonio David li ha endevinat les intencions i mantenia, per tant, l'empat a 0 en el marcador. Tot i seguir amb la possessió, l'equip de Raúl Long ha quedat tocat i semblava que la Pobla i Espanyol s'acabarien repartint els punts. En el temps afegit, però, el central Zou s'ha inventat una passada llarga que Becari ha controlat amb el pit i amb un forxut ha fet el gol de la victòria pels blanquiblaus. Al final yo creo que hemos tenido el premio que por buscar, porque el equipo ha buscado en todo momento el resultado, ¿no? En ganar, y eso es lo más importante para mí. Només 11 segons ha necessitat el Gavà per aconseguir marcar. Evidentment era la primera jugada del partit. Pere s'ha escapat per la banda i ha servit el gol a Edgar. Un gol molt ràpid que ha complicat les coses al Castelldefels. En cap moment ha pogut arribar amb facilitat a porteria, només en alguna jugada a pilota parada. Una de les ocasions més clares ha estat al final del primer temps amb un xut de Gilberto. El Gavà ha anat de més a menys esperant que acabés el partit. Al final 1-0. No hi ha hagut una diferència tan abismal. El Castelldefels ha jugat espectacularment bé i el Gavà tampoc. És un partit de tercera trabat en el que hem arribat, hem ficat gol i hem tingut una mica més de sort. Punto. Hoy el Castelldefels le ha dado, bueno, si no le ha dado, sí que ha estado con muchísima más posesión, creo que ha tenido muchas más ocasiones, creo que ha sido superior al Gavà hoy. Des del maig de 1993, que la Grama no guanyava un partit a tercera, avui, després del seu retorn a aquesta categoria, ha aconseguit el seu primer triomf de la temporada després de superar per 2-1 al Masnou. El golejador del partit ha estat Roberto, qui ha avançat el conjunt local ja al segon temps. El mateix jugador ha aconseguit el segon per la Grama. A les acaballes del partit, al minut 87, Diego ha retallat diferències per al Masnou, però l'equip del Maresme no ha pogut fer res per igualar el partit. El Muntanyesa, que havia començat amb victòria la temporada, ha encadenat 3 partits sense guanyar. Avui ha tornat a perdre davant el Vilafranca per 1-2. Un resultat que el seu tècnic, Miqui Carrillo, ho atribueix a 2 errades defensives. El rival no ha fet tant per fer 2 gols. Nosaltres hem tingut 2 errors molt greus. Sobretot el primer és un error molt gran que no es pot cometre en aquestes categories. I es callen de cul, toca el porter i el fiquen gol. Amb això, jugar amb 0-1 en contra ja és molt complicat. I, bueno, ja et dic, no podem cometre aquests errors, que si els cometem no guanyem, com avui. Aquí tenim un partit per guanyar-lo, perquè no podem jugar, però 2 errors, 2 gols i cap a casa. Així de contundent s'ha mostrat el tècnic del Muntanyesa, Miqui Carrillo. Els visitants s'han avançat al minut 3 gràcies a Valerio, mentre que Reyes ha fet l'1-2 a 3 minuts del final. A la primera part havia aconseguit equilibrar el marcador Rubén Jiménez. Els de Nou Barris ho han provat de totes les maneres. Edu San José i Padilla ho han intentat de lluny. I Tato, el porter del Vilafranca, ha estat el millor del seu equip amb aturades de mèrit. A les acaballes, Edu San José ha pogut empatar en l'última ocasió dels locals. El proper dimecres, el Muntanyesa jugarà al camp de l'Amposta. I ahir el Manlleu va guanyar el Vilanova per 1-0 al Municipal. Planagumà va ser l'autor de l'únic gol del partit que va servir perquè el conjunt usonenc pogués sumar la primera victòria de la temporada. L'enfrontament va tenir la seva dosi de polèmica en una jugada en què el Vilanova considerava que la pilota havia creuat la línia de gol abans que el defensa la refusés. El Manlleu suma ja 5 punts i se situa a la zona mitja de la taula. Ells han viscut de 2 o 3 jugades d'estratègia, però nosaltres hem pogut intentar crear moltes ocasions i, bueno, 1-0 és el que és la categoria, partits ajustats, però els 3 punts es queden a Manlleu, que és el que volíem. Ha hagut una jugada polèmica, que, bueno, un gol fantasma d'aquests que els mateixos jugadors del Manlleu diuen que ha entrat molt claríssimament, perquè jo que estic frontalment ja el veig que la pilota entra i, bueno, per mi és l'única jugada.
Repassem marcadors al grup català de tercera. El Manlleu va superar el Vilanova per la mínima, l'Europa al Prat per 2-1. Avui la Grama ha superat el Masnou per 2-1. L'Espanyol ve a la Pobla de Mafumet per la mínima. 1-0 també al Gavà Castelldefels. El Vilafranca ha guanyat el Muntanyesa per 1-2. El Terrassa al Vic per 1-0. L'Olot suma la segona victòria amb l'Amposta, vencent 2-1. El Sant Boià Cornellà ha acabat 1-0. Mateix resultat al Balaguer Rubí. L'Espanyol B és el líder amb els mateixos a l'Europa. Terrassa i Gavà també amb places de promoció d'ascens. En descens, Castelldefels, Vilanova i Vic. Els seus errors.